Hola, benvinguts al resum del directe de Twitch que vaig fer ara ja fa temps d'unes patates braves que feia la patata i la salsa. Això és una petició que m'han fet de recuperar una recepta de les que tenia fetes antigues. Si mai voleu que em pengi alguna, m'ho dieu i no em costa res, m'hi fer el resum de qualsevol recepta que hagi fet al Twitch, no hi ha problema. Va, veureu que és molt fàcil, anem a fer les patates ben netes i dintre una olla de vapor, bueno, així que puguis coure el vapor a la part superior, les posem i les deixem. Per fer la salsa la farem només a base de verdures. Hi posarem tomàquet, un parell de bitxos, tot així en una safata de forn amb una làmina antiadherent que tinc perquè no s'enganxi les coses a la safata. I res, posem el tomàquet partit per la meitat, sense el trosset del tronc, les pastanagues, les trossegem i igual, anem posant tot a la safata. Vaig fer servir 3 cebes a escalunya. Podríeu posar-hi una ceba normal o així, mira, era per variar una mica, fer servir una ceba una mica diferent, però podeu posar una ceba normal, hi vaig posar, a més del tomàquet gran, 3 tomacots, així partits per la meitat, i mig pebrot. L'únic que vaig fer va ser netejar les llavors de dintre, però la pela així no cal que la traiem ara, ja ho farem després, un cop escalivat, veureu que surt molt fàcil. Vale, amb el forn precalentat a 200 graus, ja ho podem posar cap a dintre, i vaig afegir mig moniato, que el moniato sí que el vaig pelar fora, perquè si no després, com que el vull tallar així a trossets, ja sortiria la pell, però serien tot trossets molt petits i per no tenir tanta feina li vaig posar ja pelat. Afegim a la safata i ja anem controlant les patates. Jo el que faig és amb unes pinces o amb una forquilla el vas punxant fins que notis que entra bé, que entra suau igual per tota la patata. Anirem fent proves i a la que veiem que ja estan ja podem parar el foc i deixar-les refredar una miqueta. Si podeu, feu-les el dia abans. Jo us aconsello fer-ho el dia abans i deixar-les a la nevera guardades. Queden molt millor les patates, queda més resistent i a l'hora de treballar-la després és més fàcil. Vale, les tomates, ja veieu que la pell surt sola, és treure-hi la pell i posem en un got gros de túrmics i amb els bitxos igual, els hi tallem el tallet del tronc, amb llavors i tot, cap a dintre. Un grapat de nacards que havíem deixat amb aigua durant un parell d'horetes abans de fer la recepta, que estiguin ben hidratats, i el pebrot, ja veieu que la pell a vegades costa una mica, però sol sortir, un cop escalivat, sol sortir molt bé la pell. El picant, clar, jo el picant aquí li donava els bitxos, els 2 bitxos que hi vaig posar. Clar, això a cadascú li agrada més, menys picant, això ja us ho he de conèixer, però si sou de poc picant no hi poseu els bitxos i després hi podeu afegir pimentón picante o hi poseu els bitxos i afegiu més pimentón. Un cop acabada, després aneu jugant amb el grau de picant que vulgueu. Els tomacots igual, els hi traiem les pells i el tronquet i cap a dins. Com menys pallaringues, millor, més fina queda després la salsa. I ja està, només falta posar-hi una bona cullerada de salsa d'anyora i un bon polsim de sal i ja està, ja no hi va res més. La salsa veieu que és ben natural, és només verdura trinxada i ja està. Vale, un cop hàgiu aconseguit la textura que voleu, ara la podeu deixar així està molt bona, però després si voleu, una manera que queda molt suau i és molt melosa, si us agrada la maionesa, podeu fer una maionesa i barrejar-ho amb la salsa. Clar, després no serà tan saludable perquè portarà tot l'oli de la maionesa, però bueno, és una altra manera, podeu fer un dia d'una manera, un dia de l'altra, no hi ha problema, queda una salsa molt agradable també. I les patates les vaig fer de 2 maneres, o així aixafades amb un platet, com que per servir individualment per cada persona, i les altres 2 les vaig fer tallades a grills, com la presentació típica de les braves, així a grill, i que sigui com més pica-pica. Em vaig tallar unes quantes, les serveixes així en un plat, i ara el que farem és posar-los una mica al forn
amb una mica de cibulet tallat així ben finet, tallem les puntes i les escampem una mica per sobre de la patata, i amb el romaní farem lo mateix. No cal posar-n'hi molt, perquè el romaní és una mica... Si n'hi poses molt, trobar-te'n molt no és gaire agradable, més que res per la textura que té. I després és qüestió de ratllar-hi a sobre algun formatge que sigui de bon fondre, un tipus emmental, algun gouda, o així, algun formatge que fongui bé, un formatge greixós. També hi quedaria molt bé mozzarella ratllada, o inclús alguna mozzarella laminada així a sobre, i quedaria molt bé també. Quan ja tinguem tot a punt, ja només és qüestió de ficar-ho al forn. Com que ja està tot cuit, és ben bé per... Bueno, si les patates són fredes, una mica més. Però és qüestió de posar-li i que perquè quedi una mica durat, que es fongui el formatge. I aquí, en 5-10 minuts, ja ho vaig tenir llest. Ja veieu que queda el formatge fos. Aquí veieu com va quedar, amb les herbetes per sobre. I la salsa és super natural, només té les verdures, sal i la pasta d'anyora i res més. Si voleu podeu afegir-hi una mica d'oli i emulsionar una mica també, però bueno, mira, veieu les patates així tallades a grills que amb el formatge, així, servir-ho així recent fet és el millor, que amb el formatge fos i que la gent vagi fent el pica-pica. Boníssima. A més té el toc picant. Les dues guindilles l'he clavat avui, I res, gent, ja heu vist que és ben senzill de fer, i el que us deia, si hi ha alguna recepta que us fes gràcia de tenir-la resumida per no haver de mirar tot l'stream, que entenc que es fa llarg i mirar 2 hores de stream per fer una recepta a vegades no és gaire agradable, doncs res, m'ho dieu per Discord o en un directe, m'ho poseu al xat i jo les tinc totes guardades i no em costa res resumir-la i us la penjo, a la que tingui un moment lliure, us la penjo. Vinga, gent, ens veiem per Twitch i res, animeu-vos a cuinar i a fer cosetes i mica en mica anar agafant el gust a cuinar bons aliments. Vinga, vagi bé, ciao, ciao!